ser un luxe, va ser preciosa. És una missa que sempre ha estat cantada, perquè aquí a Sant Quirze les misses són cantades, i clar, el dia del patró, cantar els goigs, tenint també després l'acompanyament de la meravella, doncs clar, dona una sensació de luxe, com deies tu, de festa major i d'homenatge als nostres patrons. Senyors, sota la direcció musical del mestre Eduard Font, davant de tots vostès, l'Orquestra Internacional Meravella. Doncs mira, ha estat una festa major que hem estat molt de sort perquè el temps ens ha acompanyat i amb molta sort i molt contents perquè ens ha acompanyat molta gent. Jo crec que la gent ho ha disfrutat, ens ho hem passat molt bé. Hi ha hagut molta gent a tots els actes. Era un dels actes que no podíem fer en cap altre lloc si no la podíem fer aquí al paratge de Can Guixà. El temps ens va acompanyar, ho vam poder fer allà, va fer molt bon temps i ens vam poder embrutar. My time, well, it's a never-ending helter-skelter. We'll be out whatever the weather. My heart, my boom, boom, heart, it's a beat, and it's a thumping, and I'm alive. I know you've heard it from those other people.
Sóc en Fel Feixades, d'Arbúcies. Molts de vosaltres ja em coneixeu. Fa gairebé 20 anys que em dedico a trepitjar els escenaris d'aquest país. I ja ho veieu, abans érem 3, després 2, i collons, ara vaig tot sol. A la propera vegada no sortiré ni jo. Us enviaré un DVD a vosaltres, una factura a l'Ajuntament, i vinga, a viure! Bueno, molt bé, estic molt contents de que hagueu vingut avui aquí, al meu concert. Jo ara fa uns mesos li vaig dir a la meva dona, la propera vegada que pugi un escenari serà per cantar una cançó. La meva dona se'm va quedar mirant i em va dir... La meva dona em va dir... Bueno, collons, no em va dir res. No, però jo sé que ella pensava, la mare que el va parir, aquest tio és capaç de fer-ho, eh? Aquest tio ho farà. I aquí estic, a punt per complir el meu somni. I espero que per vostès la nit d'avui no es converteixi en un mal son. Senyores i senyors, Fel Feixades, el Furgón Oscuro, i això és... Bona nit, ben parit! Molts espermatozous voltant com boig per dins uns ous, sense ganes de sortir en aquest món si ve a patir. Un tsunami se'n va endur dins d'un òvul com un iglú. Aquí dins hi estic calent, veig com vaig creixent, sento remor de la gent, no hi ha vida intel·ligent. Se'm repeteix un pensament, hauré d'anar contra corrent. Som-hi! Un, dos, tres, i que bé que estàvem allà dins. I que bé que estàvem allà dins. Aquesta cançó que acabo d'interpretar es diu Néixer i parla de quan jo era un espermatozou. Sí, no, jo no sé vosaltres, però jo, de l'època que vivia dins els ous del meu pare, me'n recordo perfectament. O sigui, no em pregunteu què vaig fer la setmana passada perquè no me'n recordo de res. Ara, de quan vivia aquí dins, ho tinc tot aquí dins el cap. O sigui, jo recordo que era petit, era així petit, bueno, collons, més petit que això, era petit, petit, amb un cap gros, fotia un cap gros, bueno, i una cua llarga, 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 que a ratos penso, la tingués ara, aquella cua. Em fotaria de feina. Ara tinc una cua així petita, me cago en dena, que no serveix per res. Hòstia, jo recordo d'aquella època que m'ho vaig passar molt bé, jo, aquella època... Bueno, allà dins, com jo, eren milions de tios, eh? Milions, amb aquell cap gros i aquelles cues llargues, llargues... Bueno, la meva primera colla, els meus primers amics, els vaig fer allà dins. O sigui, en Pep, en Toni, en Joan, en Miquel, en Pol, l'Enric, en Santi, en... Guita'l. Aquest era tremendo, en Miquelet. Aquest era gras, menjava. La mare que ho va parir com menjava, en Miquelet. Ara, el meu millor amic, en Garrido. En Garrido era... Espera, que em trec la guitarra, perquè si no... Ja és una història... Ara cantaré la segona cançó, però això és una història que a mi em fa molta gràcia explicar. El meu millor amic era en Garrido. Que en Garrido era un tio com jo, o sigui, era així petit, sapat, amb aquell cap gros també i aquella cua llarga, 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 i se'm quedava mirant i deia, Rafa Quijo, venga, liate alguna cosita, coño, a ver si anima esto un poquito. Perquè en Garrido era castellà. Ja m'ho havia explicat, els seus avantpassats venien d'Extremadura, d'Andalusia, no me'n recordo ben bé. Independentista com el que més, eh? La mare que ho va parir en Reus amb vosaltres de l'independentisme d'en Tardà. Hosti, si era de la ceba, molt, molt, molt. Era una mica en Rufián dels collons.
Bueno, que no se me l'interpreti ara, això, eh? Vull dir que fotia una mica el paper d'en Rufián, doncs ell ho feia aquí dins. I en Garrido era un juerguista. En Garrido, quan arribava el dissabte a la tarda, ja em mirava i deia «Rafa, qui jo, què? Preparam una cenita per tenir això, què? Vinga, conya, prepara una cenita!» I jo «Vinga, va, fotem un sopar!» «Va, noi, jo, amb aquell cap gros, qui s'apunta a sopar?» «Jo!» 16.000. Tu saps què és organitzar un sopar per 16.000? Que no és intolerant a la lactosa, és celíac, qui no intolerant els fruits secs, una feina i per parar taula. Va, porteu cavallets, noi, vinga a fotre cavallets, vinga a fotre fustes a sobre, i vinga estovalles d'aquells rotllos de paper blancs, i sisti, vinga a estendre, vinga a estendre. Taula per 16.000, allò era una bestiesa. I bevien. Hosti, com mamaven aquella colla, tu. Eren així petits, però fotien uns tragos, unes ampolles de vi que baixaven, bueno, vinga vi, vinga vi, vinga vi, i ens ho passàvem collonut, eh? Aquella època, jo no sé si us en recordeu vosaltres d'aquella època, però jo, la meva època aquella d'espermatozou va ser fantàstica, fantàstica. Ben sopat. Hi havia molts dies que en Garrido deia «Rafa, aquí jo què? No vamos a ver los del huevo derecho, què? Vamos a ver los del huevo derecho. Va, venga, Rafa, coño!» Perquè nosaltres érem els de l'ou esquerra. La meva colla i jo sempre estàvem a l'ou esquerra. Érem així una mica doncs, més artistes, més hippies, anàvem amb piercings, amb rastes, fotíem uns porros així grossos. Tu saps què és amb aquells ulls petits i aquella fumerri dins l'ou, les patacades que fotíem? Hòstia! I estàvem tots allà, «Qui jo què? No vam al huevo derecho, què? Venga, vam al huevo derecho!» I els del huevo derecho eren igual que nosaltres, eh? Petits, amb aquell cap gros, aquella cua llarga. Ara, els veies tots engominats, amb unes rebaquetes de color pastel, amb el seu Malibum pinya, que deies, què veus aquesta merda, si això no val res? El del costat amb un gin tònic que s'hi fotien maduixes, cireres, i hasta tomaques, que deies, això és una amanida, no un gin tònic, dropo! I escoltaven Sau, escoltaven Marta Sánchez, que llavors encara no cantava l'himne, menys mal, saps? I vinga, cançons d'aquestes, nosaltres no. Nosaltres érem els 16.000 col·legues, que eren com senglars, i arribàvem allà al huevo derecho. Tu, què fem? Anem a la barra o què? Vinga, va, anem a la barra. Tu, xic, escolta, tens cervesa o què? I veies un cambrer petit amb aquell cap gros que deia, sí, si voleu, tinc una cervesa que es diu Coronita, que hi fotes un tall de llimona dins. Perdona? Un tall de llimona dins la cervesa, boig? Però tu què fas, que fots un tall de xindri dins el cacaulat o què? No, hòstia, però és molt bona. Que no, que no, que no. Tens quintos? Sí, quintos sí. 16.000 quintos. Hòstia, 16.000 quintos? Hòstia, jo veies aquell tio allà, vinga, pss, vinc a obrir quintos, pss, vinc a obrir quintos. I deia, veniu-me a ajudar, que acabaré mort. I pss, vinc a obrir quintos. I el senties que deia, 15.996, 15.997, pss, 15.997, pss, 15.999, pss, 16.000. Molt bé, xic, una altra ronda.